els nostres convidats especials a la plaça de Sant Jaume. La música creada per Jesús Ventura, músic barceloní. Animeu-vos, seguiu-los i anireu a casa molt contents. Us hi podeu posar, el galop és per tots vosaltres. Animeu-vos amb els nostres convidats, l'organització i tots vosaltres. Som-hi, encara hi sou a temps. Només us cal buscar algú que us acompanyi. Fins i tot els nans de Cabra han volgut ballar. Els balladors de Vilanova, Benifallet, Blanes, Cornellà de Llobregat, Manresa, Sant Miquel de Fluvià, Vilanova i tots vosaltres, grans, petits, homes i dones, el galop és vostre. Endavant!
aniversari, la Cobla Sabadell, que ha estat amb nosaltres des del primer moment, i el director musical Tomàs Manyosa. I ara ells ens interpretaran per tots vosaltres i per tots nosaltres i per la ciutat de Barcelona, Els Segadors. I amb els Segadors tanquem els actes del Mercedança 2017. Bona festa major. Gràcies.